La civilització egípcia ha sigut sempre una civilització que ha despertat molt interès, ja sigui pel seu sistema d'escriptura, els jeroglífics, o per la seva extensa religió, o pels enormes monuments que van crear. Nosaltres, amb aquest vídeo, us presentem els llocs que s'han de visitar i tot el que s'ha de saber sobre aquesta mística cultura. Aquesta imatge representa l'eix cronològic de la història. Com podeu veure, Egipte és representat per la línia groga i coincideix amb Mesopotàmia, els celtes, els grecs i els romans. L'origen de l'antic Egipte era el 3500 abans de Crist i és quan la gent va començar a viure al costat del riu Nil. Més o menys al 1550, un faraó que es deia Amhose va unificar el Baix i l'Alt Egipte. Però el 526 abans de Crist, els perges van invair Egipte i van conquerir-lo. En el recorregut que nosaltres hem ideat comença a Assuan, on agafarem un creuer amb el qual remuntarem el Nil fins al Caire. Anirem per al riu Nil perquè quasi totes les ciutats més importants estan a la vora del Nil. I ara anem cap a Abu Simbel. Abu Simbel està situat a Núbia. Va ser construït per Ramsès II. Va ser construït des de l'any 1284 a.C. fins a 1264 a.C. A l'antic Egipte, els faraons tenien tot el poder. Ser faraó era hereditari i no hi havia eleccions. I ara ens desplacem cap a la Vall dels Reis. Els antics egipcis creien en la immortalitat de déus i faraons, posteriorment estès a la resta dels egipcis. Aquesta és la raó per la que es practiqués l'embalsamament i la momificació. Els hipogeus són sepulcres excavats sota terra per tal d'evitar robatoris i saquejos. Quan s'acaba de construir, es tapava amb una enorme roca. Tot i que es van començar a construir hipogeus durant l'Imperi Mitjà, la seva època daurada va ser durant l'Imperi Nou. L'hipogeu més conegut és el de Tutankamon. La Vall dels Reis és una vall molt coneguda d'Egipte, on es van construir durant uns 5 segles, des del segle XVI a.C. al segle XI a.C., multitud d'hipogeus de faraons de l'Imperi Nou, sobre la riba occidental del Nil, a l'altura de Tebes, avui la ciutat moderna de Luxor. Desplacem-nos al temple de Hatshepsut. Per fi hem arribat a Hatshepsut. Hatshepsut, dona de faraó i posterior faraona, va fer construir un temple mortuori al costat oest de la riera del riu Nil. Al costat oest de la riera del Nil era el lloc on s'enterraven els morts. El temple és espaiós i amb unes grans terrasses. A l'antic Egipte era molt rar que una dona arribés a reinar. Hatshepsut es va casar amb un faraó i quan van tenir un fill, el faraó va morir al cap de poc, deixant a Hatshepsut amb la regència. Quan el seu fill va poder manar, Hatshepsut va continuar governant com a cofaraona amb el seu fill. A l'antic Egipte, les dones eren considerades complement dels homes, però tenien més drets que, per exemple, les dones gregues. Podien ser herederes i tenien el mateix valor judicial que els homes. I ara anem cap al temple d'Horus a Edfu. El temple d'Horus. Temple d'Horus, Horus, que és el déu falcó i fill d'Osiris, que va vèncer Set i també és el pare de tots els faraons, va ser construït entre el 237 a.C. i el 57 a.C. per Ptolomaios III Euergetes. Al temple hi ha 2 estàtues. Les 2 són d'Horus. Aquest és el temple per dintre. Com veieu, es pot visitar i hi ha molts dibuixos a les parets. El temple de Luxor. El temple de Luxor és un temple faraònic de la ciutat de Luxor, antiga Tebes. Es va començar a construir durant la 12a dinastia, però va quedar abandonat. Hi ha diverses estàtues, però la majoria són de faraons. Com podeu veure, abans, a l'antic Egipte, estaria pintat ple de color. I ara anem cap a la piràmide esglaonada de Saqqara. Una mastaba era un edifici rectangular de murs inclinats i sostre pla que s'utilitzava durant l'antic Egipte, a l'època de l'Imperi Antic, per enterrar faraons i els dignataris. La piràmide esglaonada de Saqqara és la primera piràmide esglaonada que es va construir a l'antic Egipte. Va ser construïda durant el regnat de la tercera dinastia, vers el 2630 a.C., per servir de tomba al faraó Djoser.
no es tracta d'una piràmide real, sinó d'una superposició de pisos o mastabes, les superiors més petites que les inferiors, de manera que recorda una piràmide amb graons. És situada al sud de la ciutat de Memphis. Dirigim-nos cap a la necròpolis de Giza. Els egipcis creien que l'esperit dels difunts era conduït per Anubis cap al lloc del judici, on el cor del mort, que era el símbol de la moralitat, es pesava en una balança contra una ploma que representava el mat, el concepte de veritat i ordre universal. Si el resultat era favorable, el difunt era portat davant d'Osiris. Si la sentència era negativa, però, Amut, el devorador de cors, destruïa el cor del difunt i n'impedia la seva immortalitat. Les piràmides eren enormes tombes de forma piramidal que s'utilitzaren per enterrar faraons i els dignataris. La seva màxima expressió van ser amb les piràmides de Gizeh. Al final, van deixar d'usar-se, ja que constantment eren saquejades. Les piràmides de Gizeh són 3 piràmides construïdes durant l'Imperi Antic, que formen part de la necròpolis de Gizeh, on també destaquen l'Esfinx, el Temple Baix, el Temple Alt i les 3 piràmides petites de les reines. Estan situades a la riba occidental de la vall del Nil, a uns 8 quilòmetres al sud-oest de la ciutat de Gizeh. Les piràmides són dedicades als faraons Keops, Kefren i Miseri. Bueno, ja estem al Museu Egipci al Caire. El Museu Egipci al Caire té més de 136.000 obres d'art de gran valor. Entre altres coses, hi ha un gran tresor de Tutankamon rescatat el 1922. Al museu hi ha molts objectes de la vida quotidiana de l'antic Egipte. Una de les més importants restes i obres d'art que hi ha al Museu Egipci són les que pertanyen a Tutankamon. Les restes que també estan al museu són d'objectes de la vida quotidiana dels egipcis. A Egipte, l'esglaó més baix de la classe social eren els esclaus. Normalment eren presoners de guerra, però encara conservaven algun dret. Després estaven els miners, que normalment eren esclaus i vivien en unes condicions de vida molt lamentables a les mines. La major part d'ells morien. Per més a dalt estarien els artesans i agricultors, que feien feina com collir o construir cases, decorar-les, però cobraven un salari i tenien una vida més o menys digna. Per dalt d'aquests estaven els escribes, que eren els que notaven tot el que els sacerdots deien. Els sacerdots eren els que s'encarregaven dels temples, transmetien la voluntat dels déus, deien què s'havia de fer, què no, regien una mica en els temples. I per sobre de tots aquests estava el faraó. I ara anem cap a Tanis. Ja hem arribat a Tanis. Totes les ciutats de l'antic Egipte eren pròximes al riu Nil. Això era degut a que durant l'època de crescudes el riu cobria la major part de la terra i quan es retirava deixava un terra molt fèrtil que anava molt bé per conrear, ja que els egipcis estaven situats al desert. Tanis va ser una ciutat molt important, que ens ha donat moltes pistes a l'hora d'esbrinar com vivien a l'antic Egipte. Les cases eren amples i espaioses. No tenien gaire mobiliari ni finestres, ja que aquestes deixaven entrar la calor. Els egipcis, encara que no van conquerir grans coses, ni fer grans guerres, ens han deixat un llegat impossible d'ignorar. Van marcar un període clau en la història i han contribuït, encara que ells no ho sapiguessin, a desenvolupar la nostra cultura i a fer-la més com és.